Jo us parlaré del treball socioemocional, de què ens diuen les evidències, i llavors el Miquel Àngel us parlarà més de la part conductual. Tot això està basat en un recull que vam fer de les evidències que teníem fins al moment. Eren estudis que havien fet una avaluació de programes concrets, programes que havien tractat l'educació socioemocional i, per altra part, doncs, programes que havien tractat les conductes conductuals a les escoles. Les competències socioemocionals, doncs, normalment es fa servir aquesta classificació, que hi ha aquestes cinc principals. Les que veig jo amb un verd així més clar són l'autoconsciència i l'autogestió, que estan en aquest color perquè són competències que són intrapersonals, no? De la mateixa persona que ha d'aprendre a gestionar dins d'un mateix. I les que veieu a sota d'un color més groc, almenys a la meva pantalla, són l'habilitat de relacionar-se amb els altres i de consciència social, el que seria empatia, que són més interpersonals, és relació amb altres persones. I la que hi ha de capacitat de presa de decisions està en un color diferent perquè té elements de les dues, intrapersonals i interpersonals. Què és ben bé l'aprenentatge socioemocional? És la forma que tenim d'utilitzar de manera efectiva el coneixement, actituds i habilitats que hem desenvolupat per entendre i gestionar les nostres emocions, però també per establir i aconseguir objectius positius que ens marquem en la vida, tant a nivell educatiu com fora del món educatiu. I també són competències que ens ajuden a mostrar empatia pels altres i això serveix també per establir relacions positives amb la resta i, en final, en última instància, també ens ajuden a prendre decisions de forma més responsable, no només amb nosaltres mateixos, sinó també amb les altres persones amb les que ens relacionem. I us poso un exemple d'una escola americana que vam posar aquest programa que es diu Making Choices, que és doncs, prenent decisions i que estava dirigit a alumnes amb problemes de conductes de risc. I llavors el que pretenien treballar és això, la resolució de conflictes, com ho podien fer, perquè quan tenien algun conflicte a classe amb altres companys o fora de l'escola, doncs com podien gestionar-ho. Van fer unes 30 sessions en què es basaven en casos pràctics. I la intenció principal d'aquest programa era que en cada una d'aquestes sessions doncs, els alumnes podien reconèixer quines eren les seves emocions que tenien quan se'ls posava en una situació concreta, quan se'ls hi plantejava, per prendre aquesta autoconsciència. I també la intenció era com corregir les respostes que donaven aquestes emocions, especialment quan comportaven doncs, agressió física o verbal. Us presento una mica els resultats d'aquestes evidències, no?, que diuen els estudis. Tots els programes d'aprenentatge socioemocional tenen efectes positius sobre aquestes competències. Tots aquests programes també tendeixen a tenir un efecte positiu en altres formes d'aprenentatge, no només el socioemocional, sinó en resultats acadèmics i no cognitius. El que veiem també és que els programes que funcionen millor són els que estan més focalitzats en un grup específic, és a dir, en un grup d'alumnes o de persones que presenten un problema o una condició semblant. El que no tenim prou evidència, però, és en veure si hi ha algun grup concret que està més beneficiat. Però el que sí que tenim evidència és que els resultats d'aquests programes que intenten millorar les competències socioemocionals és que l'efecte disminueix al llarg del temps. És a dir, just després doncs, hi ha una mica d'efecte, però si no es continuen treballant, va disminuir. I el que s'ha vist també és que hi ha una forma d'implementació que és més efectiva que d'altres, que és aquesta implementació SAFE. Si voleu començar un programa a l'escola que heu de tenir en compte, doncs mira, primera cosa, que hi ha una forma d'implementació, els estudis ens diuen que és més efectiva, i que és que les competències socioemocionals són més fàcilment adquirides en programes que efectuen accions de forma seqüencial, és a dir, que no n'hi ha una acció concreta en un moment del temps i llavors ja no passa res més, sinó que hi ha d'haver una seqüència d'accions que estiguin ordenades. El que és important també és que es faci que l'alumne adopti un rol actiu, és a dir, que no sigui passiu, que no sigui només rebre informació, sinó que ells també tinguin un rol actiu en què proposin i decideixin coses. El tercer punt és que siguin accions concretes i focalitzades i encara més important que les intencions del programa o d'aquestes accions siguin explícites. Justament el que s'ha trobat és que quan s'explica més clarament o que intentem tractar l'autogestió o que reconegueu les vostres emocions i que veieu com podeu reaccionar d'una altra manera, llavors els alumnes doncs, tendeixen a presentar millors resultats. La segona part de la recepta. El que és important és la durada dels programes, que és molt important que hi hagi continuïtat i constància.
El tercer punt de la recepta seria que s'ha de fer un seguiment al llarg del temps, no? Lo de monitorització i avaluació. Per fer aquesta monitorització i avaluació, el que cal també és mesurar les competències. Què passa abans de que fem la intervenció, quin és el nivell de competències socioemocionals que tenen el nostre alumnat, i llavors un cop hem fet la intervenció, d'acord, tornem-ho a mesurar i veiem si hem millorat o no, o ens hem quedat igual. Hi ha diferents formes de mesurar les competències, és a dir, es pot fer exacte un qüestionari més d'una escala de qualificació, demanant-ne als propis alumnes o a vegades al professorat. També hi ha unes llistes que són de comprovació, checklist. També hi ha altres formes que és simplement observació, com que teniu algun professor doncs, que estigui observant com es comporten els alumnes abans de la intervenció i un cop després. I també fent fins i tot autoinformes. L'última part de la recepta que us volia comentar és la de la implicació per part de les famílies, que això és una recomanació que funciona també no només per competències socioemocionals, sinó també per moltes altres tipus d'intervencions. Què succeeix amb els problemes conductuals entesos, això com un tipus o com un subtipus, els podríem entendre així, d'aproximacions al treball socioemocional. Aquests problemes el que van és com a prevenir o redreçar problemàtiques actitudinals més externes, més manifestes en l'entorn escolar, no? I tenen continguts i treballs també diversos, accions que tenen l'objectiu de gestionar conductes disruptives o antisocials a l'aula, corregir qüestions de violència o d'agressivitat a l'escola, per exemple, els programes d'antibullying, treballar per l'autocontrol i la gestió de la ràbia, suport a la conducta positiva. Hi ha també aquí accions pròpiament punitives o sancionadores, com els partes, no? Les expulsions, accions que tenen a veure amb la modelització, amb la decodificació social, amb la informació social. Els programes conductuals funcionen pel que han de funcionar, per entendre'ns més directament, que és per corregir conductes externes, diguem, negatives i per treballar la qüestió socioemocional, i ens serveix una mica menys per la qüestió pròpiament cognitiva dels resultats educatius. El que no funciona, i això està molt corroborat per l'evidència, són mètodes sancionadors punitius com les expulsions. Ja sigui de l'aula momentàniament durant el dia, ja sigui del centre durant un o més dies, perjudiquen el rendiment acadèmic a la primària i a la secundària. I, a més, en el cas de la secundària, incrementen el risc de que els alumnes acabin abandonant l'escolarització. Què sí que funciona quan parlem de programes més focalitzats o correctius, que són aquells que s'adrecen als col·lectius que manifesten més directament, que mostren que desenvolupen problemàtiques d'indisciplina o d'agressivitat, doncs aquests programes funcionen per reduir-los. Com són els programes focalitzats que funcionen per reduir aquestes conductes? Doncs treballen amb grups reduïts d'alumnes. Són programes que tenen una durada, diguem, ajustada a la problemàtica que es vol aconseguir, no menys de 12 setmanes i 2 o 3 hores mínim per setmana, que es basen en això, en l'abast de la problemàtica que es vol corregir. Per tant, per saber aquest abast, calen diagnòstics de quina és aquesta problemàtica, àgils, ajustats, actualitzats. Programes que contemplen espais de tutorització individual, per tant, aquesta idea del mentor que segueix individualment l'alumnat. Des d'un punt de vista més d'aproximació psicològica, doncs aquest enfocament cognitiu o conductual funciona més que no per al psicoterapèutic o els mindfulness o aquest tipus d'aproximació. I després aquesta necessària vinculació entre professorat ordinari i suport d'especialistes. Els programes universals serveixen no tant per corregir com per prevenir conductes d'indisciplina, millorant sobretot aquests aspectes més socioemocionals, no? Quan pensem en l'aula, qüestions bàsiques d'aquelles accions que funcionen s'han de basar o han de partir de marcs normatius, de normes d'aula que han d'estar pactades entre l'alumnat i el professorat. Programes centrats en l'empatia, la gestió del conflicte, el control de la ràbia, la codificació i decodificació de situacions socials. Això mitjançant modelitzacions, programes de mediació, jocs de rol. I després, a nivell de centre, els programes aquests anti-bullying o anti-violència funcionen per prevenir aquestes problemàtiques quan afecten el conjunt de les aules i el conjunt dels centres i estan involucrats el conjunt d'actors que formen part de la comunitat educativa del centre, no? Alumnat, professorat, famílies. I després, aquesta importància que tinguin un mínim d'estabilitat en el temps, com a mínim un any. I finalment, quan ens fem la pregunta sobre per a quins alumnes funcionen millor, uns i altres programes, pel que fa a l'etapa educativa, veiem que els programes focalitzats funcionen tant a la primària com a la secundària
i que, en canvi, els programes universals són més efectius a la primària a l'hora de prevenir aquestes problemàtiques conductuals que no pas a la secundària, on cal una acció més focalitzada, per tant. I els programes universals tenen un especial funcionament positiu en entorns més desafavorits.